Bon dia, Marià. Res, que a propòsit d'aquesta trobada estava pensant en com ens vam conèixer i va ser al tribunal de la meva tesi doctoral i llavors, clar, jo sabia que eres un professor de la Universitat Autònoma, especialista especialment en arquitectura d'època moderna a Catalunya, però sense conèixer-te d'entrada, clar, jo sabia que eres un professor mallorquí que venia de Mallorca i que estava a l'Autònoma. Com va ser això d'un mallorquí que arriba a Barcelona i acaba sent professor a l'Autònoma? Som un mallorquí a mitges només. Som mallorquí perquè la mare és mallorquina i la mare pesa, no? Pesa més. Però el meu pare era català, el meu pare era de Sitges. I de fet, Sitges des de moltes generacions enrere, a més, no? El que passa que per circumstàncies tràgiques, arran de la guerra, doncs el meu pare i dos germans, després de tot el cataclisme que va de patir la família, varen decidir marxar a Mallorca per reiniciar una mica la seva vida professional. Ells se dedicaven a fer sabates, amb un punt artesanal, a més. Jo, tota la meva infància, vaig portar sandàlies fetes pel meu pare, i la meva germana, vull dir, tots a casa, no? De manera que som mallorquí, però mallorquí mitges. El que passa que jo, de fet, era de ciències, no era de lletres, i vaig optar per cursar biològiques. I en aquell moment s'acabava d'inaugurar a Mallorca, a la Universitat de les Illes Balears, l'especialitat, la llicenciatura de biològiques, però només es podia cursar en aquell moment un any. El segon any es havia de cursar a Barcelona. Llavors, aprofitant que era mig català també, i que aquí tenia família, doncs això va ajudar a fer el salt des de Mallorca fins a Barcelona i fins avui en dia, que ja han passat alguns anys. Sí, però, clar, precisament també el teu tema de tesi o el tema, has d'explicar també com arribes a la història de l'art, perquè estem a Barcelona i a Biològiques. Com arribes a història de l'art i com arribes a fer una tesi doctoral sobre l'escola del camp de Tarragona, el Renaixement aquí a Catalunya. Sí. De la història de l'art, diríem, vaig arribar malgrat tu, perquè recordo que un dels pitjors professors que vaig tenir al batxillerat va ser precisament el professor d'història i d'història de l'art. Era nefast i ens va fer avorrir la disciplina. El que passa que també és veritat que a Mallorca hi havia molt poca vida cultural en aquell temps. Parlo de la prehistòria. I em vaig aficionar a anar a veure exposicions. I això sí que n'hi havia, perquè sempre ha estat un país de molt d'artistes, de molt de pintors, no només locals, sinó també estrangers. I en aquest sentit sí que hi havia una certa activitat. I llavors era com un costum, una rutina, cada 2 o 3 dies anar a fer un circuit d'exposicions. I suposo que això ja indica que devia tenir algun interès per aquest tipus de manifestació plàstica. També va passar que quan ja feia tercer de biològiques se'm va cruzar l'estadística. I va coincidir que a més vaig anar a fer el servei militar a Castella, a Valladolid, i això va provocar la caiguda del cavall com a Sant Pau. I a més va coincidir també que casualment va caure a les meves mans, quan estava allà a l'Emili, avorrit com un ostre, naturalment, perquè és una pèrdua de temps, un llibre que es diu Sociologia de l'arte de Frank Castell, una pel·lícula d'Aliança Editorial, un llibre petitó, i total, que quan vaig tornar a Barcelona vaig dir, què fas en la teva vida? Doncs provem lletres. Però que era pogut fer igualment antropologia o filosofia. Va ser provant que després vaig trobar, diguéssim, la vocació. Vas tornar convertit. Sí.
Tu estudies a la Universitat de Barcelona, Sí, com tu. com jo, sí, sí. I bé, per què l'Escola del Camp de Tarragona doncs, com a tema de recerca? Bé, perquè jo al llarg de la carrera, que durava 5 anys en aquell temps, per mi que era pogut durar 10 o 15, perquè m'ho passava molt bé, vaig tenir, com tu, molt de professors, però vaig tenir 2 grans professors, no? I mestres, sobretot un. Un era el doctor Yarza, no? Que era una persona d'una cultura extraordinària, una memòria elefantiàsica, en fi, i feia unes classes per mi extraordinàries, no? I que després va ser ell que, estant ell ja aquí a l'Autònoma, va demanar una càtedra aquí, li va sortir una càtedra aquí, llavors va avisar a l'altre professor i amic que vaig tenir, que era el Quim Garriga, que sortiria aquesta plaça, que si m'interessava, de manera que, d'alguna manera, doncs, és en part responsable de que jo vingués aquí a l'Autònoma, no? I l'altre professor, que era més que un professor, perquè era un mentor, una espècie de segon pare, un amic, en fi, era el Joaquim Garriga, no? Que ha estat un model no només intel·lectual, no? Sinó també de comportament humà per molt de nosaltres, no? I per això doncs, també l'enyorem molt. Bueno, ell era especialista en Renaixement, de fet en perspectiva renaixentista, i em va suggerir el tema aquest, no? Fer l'Escola del Camp, perquè hi havia un buit historiogràfic des dels anys 50, ningú més s'havia ocupat d'aquest tema, i va pensar que pot ser una bona idea, i jo crec que sí, va ser bona idea. Entre altres coses, perquè a més de fer la tesina, perquè va començar com una tesina, això ens va obligar a fer molt de treball de camp, i com que en aquell moment ell feia el llibre d'edició 62, dedicat al Renaixement català, no? Vam poder, diguéssim, amortitzar tots aquests viatges, ell en el llibre i jo canalitzant-ho a través de l'arquitectura renaixentista, no? I ens ho vam passar bastant bé, diguéssim. Sí, sí, un llibre que va ser un model doncs, pels que vam estudiar als anys 90, per exemple, era un llibre doncs, editat ja cap als finals dels 80 o mitjans dels 80. Crec que vaig acabar el 83, la carrera, el 83 vaig presentar cinquè, vaig presentar la tesina, al mes de juny, i es va presentar un premi, la vaig presentar un premi del Col·legi d'Aparelladors de Tarragona, i penso que al cap de 6 o 7 mesos estava ja editada. És a dir que sí, va anar molt rodat, això. Sí, sí. Però bé, vull dir, a part doncs, això de la teva dedicació doncs, a l'art català i especialment a l'arquitectura catalana doncs, d'època del Renaixement, ni que diguis que ets mig mallorquí, mai has perdut doncs, el contacte i l'interès doncs, per l'art. Això ho dic aquí. Si sóc a Mallorca diré que sóc absolutament i totalment i exclusivament mallorquí. Però bueno, sí. Esclar, esclar. Però bé, vull dir que així com potser en el context català coneixem sobretot doncs, per l'estudi de l'arquitectura, potser quan t'has dedicat doncs, a l'art mallorquí, allà doncs, has desplegat doncs, un ventall més ampli dedicant-te doncs, a múltiples fronts. Sí, primer perquè hi vaig molt, no? I segon perquè no me sé avorrir, necessito treballar. O treballar en diverses coses. També tinc una vena contemplativa, però m'agrada el que faig, no? La recerca. I anant allà, de seguida descobreixes que hi ha un buit, hi ha un període, que són gairebé 300 anys, que està per estudiar, o que ningú havia estudiat. És cosa molt legítima, cadascú es dedica... No vull que això s'entengui com una crítica a cap col·lega, no? Cadascú s'interessa pel que s'interessa. Però sí que és cert que l'art dels segles, una part del XVI, XVII i XVIII, i inicis del XIX, doncs estava abandonat pràcticament, no? I
I a més allà tenim molt de patrimoni, no és com Catalunya, que és una vall de llàgrimes que t'he d'anar a dir, no? Sí, sí. Que no sàpigues, més que jo. I en canvi allà conservem, no vull dir el 100%, però sí que conservem un 85% del patrimoni antic, no? Del patrimoni barroc, sobretot. I, a més, conservem bona part de la documentació que te permet, doncs, a vegades documentar o completar els estudis o el treball de camp. I això és molt engrescador, no? Perquè pots una mica conjuminar i unir tots dos esforços, no? La feina de camp i la feina més d'arxiu. I bueno, jo crec que ha donat bastant bons resultats. També penso que a vegades nosaltres, de forma inconscient, però també elegim a vegades temes que ajuden a fer una mica de país, no? No vull dir que tinguem una vocació, diguéssim, social, però bé, és una manera també de conèixer i de donar a conèixer el patrimoni, no? I ajudar, naturalment, que no es perdi, que sigui valorat. No? Sí. I això és gratificant. I dono fe que ha de fer molt goig doncs, estudiar el patrimoni mallorquí, perquè efectivament doncs això a nivell de proporció conservada i també doncs, d'una gran qualitat. I efectivament, doncs, això penso que en certa manera tots els que ens dediquem doncs, a l'art català doncs, amb un sentit ampli doncs, tenim aquesta també hi ha aquest component vindicatiu doncs, i de país o com li vulguem dir. Si tornem cap a Barcelona i jo et dic, per exemple, doncs això, Palau de la Generalitat, perquè probablement ets una de les persones doncs, que en el que és doncs, l'edifici i el seu patrimoni doncs, hi ha tingut una relació més intensa. Sí, jo diria gairebé tot emocional, no només intel·lectual o d'estudi. I en això ara necessito citar dues persones que han estat essencials també per això, no? I són els dos Roques, és a dir, les dues Roques que m'han permès també entrar sempre que he volgut i com he volgut i en les condicions que he volgut a l'edifici. I això no és fàcil, no? Que són l'Alfons Roca i la Júlia Roca, que també coneixes perfectament, no? I a vegades en contra diguéssim, de la política, no? Perquè, clar, és un edifici que no està fossilitzat, ni sé si tampoc s'hi ha d'estar, no ho sé, no? Això entraríem en un altre debat. Però, clar, és un edifici viu i en fi, és molt representatiu i això a vegades doncs, dificulta l'accés doncs, a segons quins espais. Jo mai he tingut cap problema i per això els estic molt agraït. I sí, han fet, hi he dedicat bastantes hores, a vegades amb el Quim Garriga, han fet algunes publicacions junts i altres vegades en solitari. Sí. Bastantes publicacions. I això una mica, sí, jo crec que ho podem dir, va culminar amb aquest llibre voluminós i espero que també doncs, de referència en els que, entre altres, vas col·laborar tu. Sí, però a part d'això, quan et refereixes doncs, a que és un edifici viu, clar, hi ha una qüestió doncs, ben recent i posterior doncs, a aquests dos volums, que és tot el procés doncs, d'enretirar doncs, les pintures historicistes doncs, del Saló Sant Jordi i, bueno, podríem dir, doncs, l'aposta que es va fer doncs, de restitució, per dir-ho d'alguna manera, doncs, més o menys de l'aspecte original i amb la que vas participar també. Doncs, Sí, és una comissió molt àmplia que es va formar i és un tema molt curiós aquest, que suposo que s'haurà de veure amb uns anys de perspectiva, perquè ja eren conscients la classe política de que un dia o un altre aquest programa havia de desaparèixer. És un programa agressivament anticatalà. Ja no dic anticatalanista, és anticatalana, no?
un programa decoratiu d'època del Primo de Rivera, que entre altres coses va prohibir parlar el català. Però mai no havien gosat. Pot ser per precaució o perquè tenien temor de que hi hagués crítiques d'alguns sectors, però finalment ha estat relativament senzill, diguéssim, no? Aquesta operació. Però fins fa 5 anys semblava que encara que era impossible. Ara, afortunadament, doncs ja està. Veurem, esperem que no tingui la temptació els nous polítics que venguin de voler redecorar un espai que és un espai únic en la història de l'arquitectura catalana, renaixentista. Sí, i tant. No sé, i volia fer esment també doncs, en aquesta darrera fase per posar de manifest que a vegades això, vull dir, la feina d'un historiador de l'art o un historiador de l'art que està a la universitat no és només la docència i la recerca bàsica, per dir-ho d'alguna manera, sinó doncs, això, aquesta intervenció en el patrimoni viu i també, per exemple, doncs, el fet de comissariar exposicions. En aquest sentit, doncs, també has fet alguna coseta doncs, en aquest... Bueno, penso que he fet he comissariat unes 7 o 8 exposicions. Encara en tinc una en marxa que no sé com sortirà. Bueno, ja ho veurem. Sí, respecte a això que deies de la docència i la recerca, a vegades penso que no sé si m'he dedicat tan intensament a la recerca i a les publicacions, massa i tot, perquè s'ha de tenir més criteri, justament per tenir mala consciència en la docència. És a dir, jo tinc mala consciència, me'n vaig d'aquí amb aquesta mala consciència pensat que no he estat, no vull dir el millor docent de la casa, sinó que he estat ni tan sols un bon docent. Fas el que pots, t'enfrontes amb la situació com un professional, però tinc aquesta mala consciència de que pensar que potser hauria d'haver fet o podria haver fet més. I això potser no te'n dones compte d'una manera inconscient, doncs fas... Vols tapar el que penses que són les teves mancances com a docent a través de la recerca. No estic segur que tampoc hagi estat així, allò que se te passa a vegades pel cap. Després hi ha coses de la docència que te conforten molt, no? Per exemple, la direcció quan te venen a buscar perquè dirigeixis un TFM o una tesi doctoral, no? Penses, almenys alguns estudiants sí que he arribat, no? O ha arribat el missatge que volia transmetre. Jo per la teva tranquil·litat, tot i que jo no vaig ser alumna teva perquè també vaig arribar més tard a l'Autònoma, però els inputs que m'han arribat han estat molt bons. En tot cas no pots agradar a tothom, vull dir que això és evident. Si més no, penso que has estat un professor emblemàtic. Te'n vas amb aquesta mala consciència. És igual quan te fas vell, és a dir, te'n vas amb la mala consciència de que deixes el món pitjor del que estava, que no depèn de tu, però penses, segur m'hauria d'haver dedicat a altres coses, no? A arreglar més el món i no triar la professió que han triat. Però, en fi... Penso que, no sé, una persona d'una trajectòria de la teva pot estar, si més no, bastant tranquil·la en aquest sentit. Però potser sí que podríem acabar fent una mica de balanç del que ha estat la teva trajectòria aquí a la Universitat Autònoma, des de no sé quin any arribes i una mica com veus o com has vist canviar la universitat, com la veus? La veig, ho hem parlat alguna vegada, veig que hi ha com una espècie de canvi de paradigma. És a dir, no és la meva universitat, la universitat del passat, ni ho pot ser. Vull dir, la societat canvia, l'estudiant canvia, els mitjans canvien, tot canvia. Però certament no és la meva universitat, en el sentit de que veig que hi ha paraules que van desapareixent del vocabulari acadèmic. Per exemple, la paraula coneixement, que és una cosa sorprenent, no? Anem molt cap a les competències, cap a les habilitats, cap al resultat d'aprenentatge, però allò que a mi em va portar a la universitat,
que eren les ganes d'aprendre. Per això te deia que per mi la carrera hauria pogut durar 15 o 20 anys, no? Que és el que passa en la recerca també, no? És el moment de la descoberta, no? Allò que te fascina. Llavors escriure, bueno, t'agradarà més o menys, ho has de fer, val? Però el que t'engresca és això, no? Doncs penso que anem per un camí que segurament és el més raonable, és cap on va el món, però que no és el meu. Per això la naturalesa és molt sàvia i t'envia cap a la mort o cap a la jubilació. Doncs millor que t'envia a la jubilació, no? Que és el meu cas, de moment. El balanç, el personal, no pot ser millor. És a dir, la universitat m'ha donat tot. M'ha donat una professió, m'ha donat una vocació, m'ha donat molt de temps, que segurament he desaprofitat, però bueno, de manera que no pot ser millor. I a més m'ha donat una cosa que és molt difícil a vegades que passi això, no? Perquè bueno, són conjuntures astrals, suposo. I és que, i tu formes part d'això, naturalment, doncs m'ha donat un grup d'amics a la feina. I això, amics, no d'ara, sinó des de fa 40 anys, no? Que clar, els avatars de la vida fan que, en fi, aquest grup vagi canviant, com és lògic, no? N'entren nous i desapareixen altres. Però hi ha un nucli, no? Que jo crec que podem dir que som amics, personals fins i tot, i això realment facilita molt el treball allà on sigui, no? I a la universitat, que a vegades ens movem per uns egos una mica estúpids, no? I banals, doncs això és molt important. Te facilita molt la vida. Dono fe que el fet doncs, de que les relacions personals doncs, entre col·legues doncs, siguin agradables i puguis acabar tenint amb ells doncs, amics, doncs, realment doncs, fa que la vida a la universitat, en definitiva, també sigui més agradable. Una última coseta, allò dius com per la posteritat, per dir-ho d'alguna manera. Una mica allò el futur de l'art d'època moderna a Catalunya, coses que queden per fer, com, bueno, no sé, quina... Bueno, sempre queden coses per fer. Jo confio en vosaltres, a les noves generacions. Tu ets una prova d'això, no? I crec que això està arribant, a més, a altres capes de la societat i el fet de que... Ara no entrem a debatre en detall a cada cas, no? Però el fet de que un país tan petit com aquest pugui tenir un museu del barroc, un museu del Renaixement, no? Que bueno, amb el temps segurament s'aniran transformant, que es puguin fer publicacions com les que esteu fent ara, no? Tu, o el Francesc Miralpeix, o el Joan Bosch, no? Que amb aquesta vocació, no? d'ajudar a difondre aquest patrimoni, jo crec que això al final va calant, no? Que per cert és una feina pendent que tenim a Mallorca, aquesta. No? De manera que jo crec que bueno, té el futur assegurat. Bé, en qualsevol cas, malgrat la jubilació, estic segura que seguiràs treballant i... Bé, perquè és un vici, per nosaltres és un vici i algun vici hem de tenir, si no seria molt avorrida la vida. Sí, seguiràs contribuint amb aquest futur, bueno, doncs... Diguem-ho així. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu.